Dimecres 11 de setembre, amb motiu de la celebració de la Diada Nacional de Catalunya, la Via Catalana per la Independència organitzada per l'Assemblea Nacional Catalana va passar per Vallirana, formant part així d'una celebració històrica. A Vallirana ens hem organitzat en un moviment de gent, voluntaris, col·laboradors. Ens van destinar que aquí a Vallirana hi hauria 9 trams pel tema de quilometratge de 4,5 quilòmetres i cada mig quilòmetre està distribuït per un tram. Cada tram té un responsable, un ajudant de tram, fotògraf, ajudant de fotògraf i voluntaris, tant com policia local com a mosso. Els 9 trams de Vallirana es van cobrir sobradament i en algunes zones amb més participants dels que s'havien inscrit inicialment. Aquí a Vallirana, com a persones, participen al voltant d'unes 5.200 persones. D'aquí a Vallirana, concretament, dels 2 trams que teníem reservats per la gent del poble, s'han apuntat oficialment 636 a través del centre excursionista, que han vingut a apuntar-se en uns certs dies que vam tenir oberts. Llavors, la resta d'aquí de Valliranencs s'ha anat apuntant via web. Durant el matí i a primera hora de la tarda van arribar autocars i vehicles de diferents indrets de Catalunya que es van afegir als valliranencs que van participar a la via en els trams del municipi. Independència! Què vol aquesta tropa? Una unitat d'Europa! Què vol aquesta gent? Catalunya independent! Ja a la tarda es va viure una jornada festiva amb la participació de nens, joves i adults, on no hi va faltar el drac apocaleus, el burro català ni d'altres animals a favor de la causa. El dret a decidir si ens deixen ser independents o no del reste d'Espanya. Estem aquí perquè és un dia molt important, l'11 de setembre, i perquè és la Diada i volem ser independents. I volem aconseguir la independència. I vull manifestar ja d'una vegada per totes que volem ser lliures i sentir la nostra llibertat arreu de tot Catalunya. La nostra missió que ens han encomanat és lluitar per la nostra llibertat. Mira, Rodolí. Visca la terra! Visca! La Via Catalana cap a la Independència, amb un recorregut que va anar des del Pertús fins a Alcanar, va congregar en uns 400 quilòmetres, segons xifres de la Conselleria d'Interior de la Generalitat, no menys d'1.600.000 ciutadans que van unir aquestes dues poblacions amb una cadena humana. La vida és curta, res millor que dur-la fora de la ciutat. De paisatges, castellers, dimonis i gegants, i jugar a la quina i guanyar. I en un poble abandonat, construir una granja i viure del que em conreat i rumiant que més enllà dels meus cognoms, les 4 barres porto al cor. Sant Jordi el meu heroi, l'estaca el meu tresor. Els caps de llista dels partits polítics de Vallirana van fer valoracions de la Diada. Avui és una jornada, com podem veure tots, fantàstica. Ha sortit tota la gent al carrer. És sorprenent com davant del clam de la gent i davant de la convocatòria el país s'està mobilitzant. Jo crec que l'any passat ja va ser una fita, aquest any tornarà a ser una fita i això és imparable. És imparable i és un missatge clar dels catalans envers fora dient que nosaltres, amb diàleg, de bon rotllo, però acabarem sent independents. I això és una prova evident, el que està passant avui a tota Catalunya, de que acabarem sent independents. És qüestió de temps. Molta gent oblida que el que es commemora, igual que el 1er de maig, no és només una festa, és en el cas de la Diada, la pèrdua d'alguna manera dels drets nacionals i en el cas del 1er de maig el patiment dels treballadors. Llavors, quan la gent diu que ha de ser una festa i celebrar-la entre tots, s'oblida que són d'alguna manera diades de reivindicació. Així aquest enguany, la celebració de la Diada de l'11 de setembre, amb aquesta iniciativa de fer la Via Catalana cap a la independència,
amb la que a títol personal també vaig participar, no tant perquè jo em consideri una persona independentista, sinó perquè crec que d'alguna manera s'ha d'avançar amb la reconquesta dels drets nacionals de Catalunya. Bé, la diada d'enguany ha estat marcada principalment per la via catalana, per la cadena humana que enguany va passar per Vallirana. Ha estat un èxit incontestable i ara el més important és gestionar i traduir aquesta força popular cap a una gestió que ens condueixi cap a la consulta i d'aquí avançar en el camí cap a la sobirania nacional. També destacar l'èxit en si de la consulta amb els voluntaris que la van fer possible i també, bé, personalment em sap greu que des del municipi, des de l'àmbit local, institucional, no es fes un major suport en aquesta feina que s'ha fet des del voluntariat de l'Assemblea Nacional Catalana aquí a Vallirana. Com cada any fem una valoració positiva, és el nostre dia, el Dia de Catalunya. Enguany ha estat una mica deslluït perquè ens va ploure, però tot i així aquí a Vallirana, com ja venim fent aquests darrers anys, vam fer la cursa el dia 11 de setembre. Tot i la pluja, com dic, en aquell moment estava caient amb forces ganes, i van participar unes 200 persones, 200 corredors que no es van espantar de l'aigua. Vull dir que va ser un acte força important de participació a pesar de la inclemència del temps. Vallirana també, com venim fent aquests últims anys, vam anar a fer l'ofrena floral al monument a Sant Boi, a Casanovas. Vam deixar el nostre coixí de flors. Després, per la tarda, aquí a Vallirana, vam tenir la Via Catalana, que es va fer per tota Catalunya. La veritat, des de l'Ajuntament, felicitar els convocants d'aquesta Via Catalana per l'èxit de participació que van tenir i, sobretot, que va ser tot un acte que va córrer sense cap incidència destacable, per no dir-ne cap. Aquí a Vallirana va venir molta gent de fora, hi havia força gent al carrer. Com dic, felicitar-los per l'èxit i perquè ocorregués aquesta Via Catalana sense cap incidència al nostre poble. Aprofitar d'aquí, des de l'Ajuntament, agrair a tota la gent que va venir de fora amb aquesta diada aquí a Vallirana. Vam tenir moltíssima gent que no era del nostre poble, d'arreu. Agrair el comportament cívic que van tenir i convidar-los, ara que ens coneixen una mica més a Vallirana, convidar-los a que repeteixin quan vulguin la seva estada amb el nostre poble.